La poesia va ser vida per Antonia Pozzi. Ella ens diu, visc de la poesia com les venes viuen de la sang. I també hem de dir que no solament la poesia, sinó la fotografia van ser dues manifestacions de la seva ànima que anaven en paral·lel. I una altra de les seves passions va ser la natura, una natura que és molt present a totes les seves poesies, i concretament un lloc en el qual ella va demanar de ser enterrada, que és Pasturo, a les muntanyes de Pasturo, amb el penyal de la Grinya al fons. Presentem avui el número 4 de la col·lecció Accent Obert a edicions aïllades. Havíem ja presentat Maria Grazia Calandrone, Antonella Nedda, Alda Merini, amb Buidor d'amor, i ara, doncs, aquest que l'hem titulat Massa vida a la sang. La poeta Antonia Pozzi nasqué a Milano el 1912 i morí el 1938, després d'haver comès suïcidi als 26 anys. És una obra lírica escrita amb un poc espai de temps, des dels 17 anys fins a la seva mort als 26, però d'una extrema densitat lírica i dramàtica. La poesia d'Antonia Pozzi s'insereix en els anys 30 en el grup intel·lectual també de l'escola de Milano, seguidors del filòsof Banfi, i allà és on estableix amistat amb grans filòsofs i poetes també, com per exemple Dino Formaggio i Vittor Sereni i d'altres. Quan va morir va deixar tres notes, una per als seus pares, i dos per als seus amics. I la seva poesia no fou publicada mai en vida, és a dir, que Antonia Pozzi mai veié cap dels seus poemes en vida. Quan va morir, al cap d'un any, el seu pare va fer una edició, però hem de dir que és una edició censurada. Per què és una edició censurada? Perquè Antonia Pozzi, als 17 anys, es va enamorar del seu professor, Antonio Maria Cervi, i aleshores establiren relacions que foren clausurades pel seu pare definitivament i radicalment el 1933, cosa que deixà una profunda ferida a l'autora. I tu, estrella aguda nocturna, resplendeix encara, si pel solc dels camins crida l'ànima trista dels cants. Brollaran turons d'herba fina per cobrir-te, però amb la meva conquerida foscor brillaràs, foc blanc, parlant als vius de la meva mort. Són versos que ens colpeixen perquè són fronterers i humans, tremendament humans, no? I, malgrat la fragilitat de la seva ànima ferida, paradoxalment per la passió, ens arriben amb la força d'algú que té massa vida a la sang.